I de centre artesanal d'aquí des Mercadal he vingut peu a peu aquí a visitar un dels herreters més antics de Silla, on generació rere generació s'han passat la feina. Anem a visitar-los. Ell és en Miquel, un dels Miquels, perquè t'ha passat un pare també, no? I són un dels herreters més antics de Silla. I jo m'agradaria saber des de quan. Des de sempre. La veritat és que no ho sabem, perquè es perd amb els temps. L'avi meu ja ho era. L'avi teu ja ho era. I no sabem exactament. Quatre generacions. Quatre generacions, segur. L'avi teu també era Miquel? També. També Miquel, eh? Sí. Quants de Miquel sou? Ara som, en aquest moment som quatre. Miquel, et demanaré una cosa molt important. Jo aquí darrere tinc tota una sèrie d'eines que antes de començar el vídeo l'he demanat ja i m'havia dit que eren molt antigues i que ja no emprava aquestes eines. Sí, n'hi ha moltes que pràcticament, bueno, no. Si n'hi ha claus, n'hi ha compassos, que era de quan feien les rodes dels carros. Rodes de carros. Allà també tinc un uixol, que és l'eina típica de l'herreter. Llavors allà també hi ha una destral, que nosaltres dèiem la destral d'en Taulà, que era quan no hi havia serres, era la que empraven per escatzar, escorxa i quadretjar un poc el que era el tronc. La llenya, d'on te la traïs? La llenya tot és d'aquí. Tot és d'aquí, de Menorca, de Suastre. Hi ha gent que m'ho netaia, vull dir, encara hi ha qualque pagès que també me la guarda. Ah, sí, eh? Clar, i també és, normalment has de tenir bastanta llenya, clar, no la pots emprar verda. Clar. Mínim ha de passar un any per poder-la emprar, i has de tenir, i bueno, hi ha gent que m'ho la guarda, hi ha gent que m'ho la talla. O sigui, quan tu tens la llenya, la llenya s'ha de secar, diguéssim. S'ha de secar. Tu no pots fer feina, bueno, en pots fer, però quedaràs malament, vull dir, no es pot emprar llenya verda. Ah, vale, i dius que has d'esperar un any, la llenya? Mínim, mínim, si és de fora. Si la tens dins el taller o això, pots estar 3 anys. Hala, què dius? Sí, sí, sí. Que fort! I que podríem veure on te se cau? Sí, sí, sí. Vale, anem cap allà. T'adaré i tornaré a començar.